A partir d'aquest curs, el Centre d'Educació Musical del CEM, de titularitat privada, ja és Conservatori Professional. Des de la seva fundació fa 35 anys, el CEM s'ha anat consolidant com a alternativa a l'educació musical i avui ja forma part de la vida activa de la ciutat. Avui parlem amb el fundador i director del CEM, Ramon Rius. Ramon, Ramon Rius, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Fundador i director del Centre d'Educació Musical del SEM. Correcte. Que abans m'has matisat, abans d'entrar, que no és centre d'estudis musicals. Que m'has comentat, és que és un error que sempre surt, no? Sempre surt. I és molt diferent educar que estudiar. Estudiar és una cosa d'una manera passiva, que depèn de, de l'alumne. En canvi, educar va més enllà i parla de valors, parla d'hàbits, parla de més coses. No? Mm. Definiria per això, com dèiem abans també, el SEM ja és el SEM, no? Sí. L'acrònim, el, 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 motiu, no, ja no es diu tant, no? és el SEM. I el sem. sí, ja fa molts anys vam decidir-ho així, eh? perquè també tothom ens deia l'escola del passeig, l'escola d'aquí i d'allà, i vam dir, mira, va, i vam fer un esforç, diguéssim, de concentració, i vam dir, en direm SEM. Al principi deuria ser aquells altres, no?, quan veu començar aquells... Els que el, no són el, el, conservat... el, passeig, tothom era el passeig, eh? perquè, de fet, vam començar, com sí. tu has dit, l'any 80, fa 35 anys, i vam néixer com a escola alternativa de, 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 del conservatori. Jo, de fet, era estudiant del conservatori, havia acabat els estudis i tenia les meves idees respecte a l'educació musical i, juntament amb altres músics de la ciutat, que jo parlaria molt clarament també de Miquel Ferrer, conegut pianista que ens va avalar i ens va ser assessor durant uns anys, i amb, amb aquesta nova, podríem dir, eh, energia, i, i una mica portats per la joventut, de l'any 80. Sabem que l'any 80 a Terrassa van passar moltes coses, no? minyons, molta gent eh, vam, vam, vam redescobrir la ciutat, no? Re, o renéixer. I amb aquesta idea vam anar. Mm -hmm. Fa 35 anys això, tu en tenies 23, és a dir que es portes més de mitja vida dirigint sí. aquest, aquest, aquesta sí. escola. Uh, de, després tenim 25 minuts, no tindrem temps de tot, ja suposo que imagines. Sí, sí. Uh, així d'entrada, però amb, aquest, amb aquests 35 anys, uh, com, com veus aquesta evolució? Com ha evolucionat l'escola? Sense entrar en detalls, eh? així en general. L'escola doncs, va començar, com et deia, a partir d'una il·lusió, d'una idea d'escola europea, d'una escola diferent en el qual el Can Coral hi tingués molt valor i sobretot en el qual els alumnes fossin al centre de l'escola. No? I a partir d'aquí ha anat creixent, saps que estàvem a la Font Vella, en un edifici molt emblemàtic, però va arribar un moment que, mentrestant, van passar coses, ens van concedir el Premi Nacional d'Ensenyament de les Arts l'any 99, és a dir, va ser una escola pionera en aquells, en aquells moments, molt important. Vam ser els primers de tota Europa a tenir una pàgina web, una pàgina d'internet, a treballar eh, amb internet amb els alumnes, és a dir, tot molt pioners, molt innovadors va anar passant el temps i, i va arribar un moment que l'espai aquell en el que estàvem eh, se'ns va anar fent petit eh, i fins i tot a nivell també d'escales de, de, amunt, tema d'accessibilitat ja, ja va arribar al seu punt i vam fer el pas fa dos anys, vam fer el pas d'estar de, de, de estar al vapor gran i estem encantadíssims, mm, la, Només l'entrada aquella ja, ja, ja és una mica... Aquell edifici, Tres a la pau, aquell havia... edifici quan el vam trobar, perquè estàvem buscant un lloc gran, necessitàvem un lloc gran també per fer tota l'activitat de, de, de concerts, de, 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 de musicals, tot això que fem, quan vam trobar aquell edifici, que estava tot abandonat, allò havia sigut un Domínguez, una, una botiga d'Adolfo Domínguez, i quan el vam trobar, i que de fet ens el van dir, a veure si podeu fer-hi alguna cosa per ajudar que el barri torni a la zona torni a agafar d'alguna manera importància, torni a agafar energia, vam dir, sembla que ens estigués esperant, no?, aquelles coses d'enamorament, sí, sí, sí. tot i que suposava i ha suposat un gran esforç econòmic per les coses, ha estat una, una, una inversió sí, sí, sí. important, ens hem tingut de, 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 de posar molt les piles en aquest aspecte, però estem encantats i, per tant, el volsem tots aquests anys, ens doncs, ha estat de continuar, d'alguna manera, actualment ens trobem jo tinc la sensació que vaig com, eh, que ser a l'inici que, com qui diu, hem tornat a regenerar l'esperit inicial. Mm. Tornem a parlar d'innovació, estem anant per davant de moltes coses, un equip molt jove, hem tingut la sort de que podem comptar que això no n'hem de... No, no hem, no d'oblidar, tenim un equip d'una trentena de professors, tots molt joves, tots acabats de llicenciar molts d'ells amb l'ESMUC i els diferents conservatoris superiors. Hi ha una gran energia positiva, que recorda, com et deia, els començaments i això amb, uns, amb els moments actuals això és un privilegi que estem tots encantats. No? I avui just dèiem a l'informatiu del migdia la incorporació de, de l'Anna no també? Exacte. Escolta'm, Ramon, eh, mm. uh, anem a lo immediat. Eh, uh, porteu 35 anys d'història, però el que és gairebé recent, o parlem de pocs mesos, mm. és aquesta incorporació um, com a conservatori i a professionals. I a Terrassa tenia el Conservatori Municipal de Música, mm. l'Escola Municipal de Música, el Conservatori, mm. que era l'única que podia impartir titulació oficial de grau superior i ara des d'aquest curs... Mig, grau grau mig. professional. Grau professional, eh, perdó. El superior és només a Barcelona. És l'ESMUC. L'ESMUC o l'ISEU. Ah, exacte, doncs el grau exacte. mitjà, doncs. Uh, I ara us heu incorporat vosaltres des d'aquest de, curs. Què suposa per el SEM fer aquest pas, uh, tenir aquest reconeixement? Clar, uh, moltes, moltes assignatures, molt, moltes activitats de les que fèiem, ja les teníem eh, com a grau professional, teníem molt jovent, teníem... funcionava ja, no és una cosa nova del tot. És dir, el que és nou és que això té valor acadèmic eh, i, que, i per tant en aquests moments nosaltres hem de reconèixer que quan vam començar érem tan alternatius que fins i tot el tema acadèmic eh, érem una mica reacis, no? la cosa arreglada i de més però això fa 35 anys. És a dir, actualment, per sort, les normatives o les lleis acadèmiques eh, ens han dotat de suficient flexibilitat perquè puguem eh, impartir el nostre programa d'estudis des d'un punt de vista arreglat, sense trair l'esperit de, de flexibilitat, sense trair l'esperit de personalisme, com, com abans et comentava. Per tant, què ha significat? Doncs que ara el que fèiem, més el que farem, doncs té un, la possibilitat de tenir una titulació oficial que cada vegada és més reconeguda arreu. No? I per tant això es, et dona un punt d'aval. No? És a dir, el nostre fet, eh, podríem dir, privat, eh, privat no per ganes de privatista, eh? això és una cosa que és molt important, que te, jo sempre explico, la nostra escola és privada no perquè creiem que, que sigui bo ser privat, eh? és, a dir, és un tema coyuntural. Mm sempre, jo quan he viatjat a congressos a fora d'aquí, a tot arreu em diuen, i com podeu ser privats eh, quan eh, fora d'Europa els privats són elitistes, els privats són, són exclusivistes, no? En canvi nosaltres som antiprivats, som privats antiprivats en l'aspecte sí. que no mm, mm, com el nostre país tantes coses, doncs ha calgut fer-ho des de l'iniciativa privada, des de l'iniciativa professional de músics, per tirar-ho endavant, però qualsevol cosa que ens sembla que sigui elitista no ens agrada i intentem evitar-la. Per tant, som privats per una, vegada, per una banda, això ens permet com et deia, l'aval, el fet de ser conservatoris i que la Generalitat ens hagi autoritzat, i ens hagi posat un inspector que ens controlarà i que ens vindrà als exàmens, és a mm. dir, ens dona tot l'aval que necessita una escola que podríem dir no té un ajuntament al darrere com és el cas del, del conservatori. Uh, Entonces, vosaltres vau fundar bona. el SEM l'any 80, tu venies del conservatori, uh, m'imagino que en aquells moments tot era molt diferent, no, no. vau fundar aquesta escola com per fer un tipus d'educació diferent, com, com deies abans, però han passat 35 anys, el conservatori tampoc està a la Masia Freixa, està en un edifici sí, sí. més modern, mm. uh, també evolucionant molt com a, com a ensenyament públic. Sí, sí, sí. Uh, avui en dia, què, què, què us diferencia del conservatori o de l'Escola Municipal de Música? Amb quins trets mm. us diferencieu? Sobretot amb, el, amb la flexibilitat i amb el concepte d'escola. És a dir, el, el nostre alumne se sent a casa. El nostre alumne, tota l'escola pensa què pot fer perquè allà s'hi trobi còmode això és, és una cosa que és habitual i hauria de ser habitual a tots els centres eh? però la nostra flexibilitat i la nostra, de fet, el nostre avantatge entre cometes de ser privats, és dir, que no tenim eh, no gestionem diner públic perquè, de fet, no tenim ni un duro de diner públic això ens permet molta flexibilitat i molta, podríem dir eh, llibertat en poder actuar. No depenem de pressupostos municipals, no depenem de diner públic que, que s'ha de justificar moltíssim, sinó que nosaltres anem de cara a, a, a músic i l'educació. Per posar un mm. exemple, eh, fa uns dies doncs, un dels professors ens deia que necessitem una taula de so per poder els nostres joves que volen cantar amb micro, doncs l'endemà ja tenien una taula de so. És a dir, això ens dona, d'alguna manera, alguna manera, ens dona flexibilitat o agilitat. El més important és el concepte d'escola. Eh? És un concepte d'escola pensat, com et deia, que quan arriba l'alumne nosaltres diem què necessites. Hem de pensar que la música eh, és molt fàcil eh, abandonar l'ensenyament de la música, perquè és una, dir, és una cosa extra. I per tant, com no ho fem molt ben pensat i molt, molt personalitzat, el, el fracàs escolar eh, és molt, molt evident i per tant hem d'evitar això i, i, i ho tenim demà. Per una banda, això, després, innovació constant, és a dir, innovació pedagògica. Els nostres professors estan constantment preparant-se. Eh, aplicació de les noves tecnologies, tenim una aula amb iPads, eh, molts grups de cambra, informes trimestrals, és a dir, una sèrie d'elements pedagògics que fan que el pare i l'alumne se senti eh, d'alguna manera eh, acumulat, se senti ben portat, ben, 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 eh, manera, ben, ben mimat, perquè el que volem no és fer una selecció de veure qui, qui supera totes les proves, mm. no? sinó que el que volem és que tothom se'n surti. L'objectiu i l'èxit de l'escola és que tothom arribi al final d'una manera exitosa i sobretot motivat, que és la gran cosa que sempre és difícil en aquest sector. Mm. Jo sempre parlo que ja és molt fàcil fer una escola de passar l'estona, una acadèmia, que n'hi ha a Terrassa i que, i que tot és molt divertit i que molt bé, és molt fàcil, entre cometes, una cosa molt reglada, molt estricta, molts exàmens i de més. i el que és complicat i que és el que nosaltres aportem és aquest terme mig, en el qual hi ha motivació, però també hi ha, eh, podríem dir, serietat i una, un tema reglat que fa que, que, que el nen aprengui i acabi amb una titulació amb molt nivell. Per tant, aquesta combinació és potser la clau i el que ens defineix. perquè fa anys s'havia sentit molt que el CEM anava aquí no entrava al conservatori. Uh, ha canviat això? De... Ja no és una mica el, el segon plat? La gent ja va directament al ja dir CEM? Que això que em dius que sap greu. Tota la vida ens ha sabut molt greu perquè hi va haver una època que es va donar aquesta com moda, no? Mm. I fins i tot pitjor, que a vegades dient, primer entres al CEM i després allà et preparen el que és més difícil, que és els nens, els primers, els primers anys, i després ja et presentes al conservatori i allà segur que entres. Mm. Sempre ha sigut així, tothom ha entrat. Això hi ha estat llu anys anys, anys lluitant perquè això no fos. Nosaltres quan vam néixer no era ni per treure alumnes del conservatori ni... ni era, és una opció, el CEM és una opció diferenciada amb una, amb una línia d'escola, amb una filosofia, eh, amb un tarannà, amb, una manera de fer prou diferenciada, com perquè en una ciutat en la qual hi haguessin dues opcions, com hi han oficials en aquest moment, hi han dues opcions, la gent pugui escollir la millor. Per què no ha passat aquest, aquest aspecte? Doncs perquè hem tingut una cosa doncs, que, que jo espero que algun dia se solucioni, que és que hi havia un, un, una, una de les dues escoles que està subvencionada, sufragada, millor dit, per diner públic i l'altre que no té, que té zero. Eh? Això si passés mm. amb altres sectors, que a, a, també passarien sí. aquests, a, això que dius, la gent provaria primer d'anar amb una pública i si no entra mm. la pública ni sí, la privada. Però, eh, per sort, això fa molts anys es va solucionar a nivell acadèmic existint el model de concertades. Nosaltres estem treballant, i jo de fet he estat molts anys al davant de l'Associació d'Escoles de Música de Catalunya, d'Iniciativa Privada, de MIPAC, lluitant molt fort perquè existís la fórmula d'escola concertada, no? perquè nosaltres eh, complim tots els requisits. El nostre afany no és fer diners, no és amb ànim de lucre, sinó que és amb ànim de, de contribuir eh, pedagògicament i, ten, i tenir una forma diferent. A la ciutat hi ha el cas de la Roda, per exemple, que era una escola d'iniciativa privada que hi va haver un moment que se li va donar opció de passar pública mm. amb, un, amb unes escoles que es de la CPEC. Jo sempre he treballat perquè així sigui, perquè no passi això. Mm. Perquè pensa que estem parlant de nens. És dir, això és una cosa que la gent hi pensa poc. És dir, amb un adult, o, o quan vas a comprar un cotxe, primer vas a mirar amb una, amb una concessionària i demanes el preu, i si no t'agrada el preu vas a l'altre i compres el cotxe mm. i s'ha acabat però això amb nens, que és el que ha passat molts anys amb el tema conservatori, sem, el nen aquest queda, queda no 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 professor no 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 quina llàstima. I s'han trencat moltes vocacions per culpa d'aquesta manera de fer, que de nens que funcionaven molt bé, que estaven superintegrats, perfecte amb els seus amics, i que de cop han fet aquest pas, eh, després d'anar al el al Conservatori a mig, a mig camí de l'educació, i com mai hi ha hagut tampoc una coordinació, perquè nosaltres ho hem, de, com ho hem demanat sempre i no ha sigut mauradament possible, s'han trencat moltes il·lusions i això, però això ja s'ha acabat. És a dir, en aquest moment jo crec que la ciutat té molt clar que hi ha dues opcions, eh, mauradament degut a, a temes de, de subvencions, per sort o per desgràcia, jo diria que per desgràcia, el diner públic doncs, està es, es sí, sí, es molt... es caseja ja. I... I per tant, hi ha molt poca diferència de preu nivellant. i per tant la gent tria opcions. De, to de totes formes, eh, estem on estem, l'any 2015, ja sou conservatori professional, i avui en dia quina relació teniu amb el conservatori, no, no, no a nivell directiu, sinó a nivell d'escoles hi ha col·laboració entre els dos centres, es fan coses plegats? Estem ara... començant. És dir, tenim pendent una reunió amb la direcció, ja n'hem fet una amb, el, amb la direcció del conservatori, uh, ara bé la, els hem convidat a venir a l'escola, coneixens, nos ens coneixem tots perquè, de fet, uh, sí, sí. en el món de la música coincidim fent concerts i que som amics fins i tot. Jo vaig estudiar, per exemple, amb el, amb el Castillo, amb el Francesc, vam estudiar junts allà per Pinyà. Vull dir que compartíem el cotxe, ell conduïa. Vull dir que hi ha molta amistat i tots tenim ganes, els professionals, jo crec que a la ciutat tenim ganes d'aprofitar la ben i fins i tot política que hi ha una persona davant d'ensenyament que és uh, coneixedora de, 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 de la problemàtica, que la Rosa Rivera, que és exdirectiva, directora, per tant ens coneixem i a més ens coneixem de fa molts anys. i hem parlat d'aquest tema moltes vegades i sempre ens han transmès això, que des d'un punt de vista podríem dir tècnic hem de trobar fórmules però fins ara no s'ha donat fins ara ha anat cadascú i, i, sí, però això ja dic, esperem que sigui el començament d'una nova etapa tu has estudiat justament a la Conservatori de Terrassa i us comentaves ara també a Perpinyà i a Badalona a Badalona, correcte hi ha molta diferència entre conservatoris i entre escoles de música d'un lloc o altre és per al lloc on estan o pel per la L'equip directiu que hi ha al darrere. Per la història. història. Per exemple, per Pinyà, per fer el cas Pinyà, més lluny on estem. A Perpinyà hi vam anar, i vaig estar durant dos anys, precisament com comentava el Francesc Castillo i Jaume Cortadelles, anàvem tot una colla, perquè era la, era la porta d'Europa. És a dir, Perpinyà era un conservatori que, a part que està només dues hores de cotxe d'aquí, per tant ho fèiem en un dia, al matí sortíem i tornàvem, ens va permetre conèixer el que és un conservatori normalitzat. Aquí els conservatoris han patit durant, fins fa poc, la història nostra. Eh? No hem d'oblidar que Pau Casals, tots els grans mestres d'abans de, de, de la guerra, no van, es va tallar. I això és que s'ha notat molt. I si no el ha... lloc que ha passat, a França no va passar, a Alemanya no va passar, malgrat totes les guerres, mm. hi va haver una continuïtat. Aquí tots els intel·lectuals pràcticament eh, se'n van tenir que anar, o se'n van anar, i aquí ens hem quedat que els, els professors Bueno, i fia tot, era eh, culturalment, eh, bueno, el franquisme va ser una època culturalment molt complicada. I a Perpinyà ens va permetre, a mi personalment em va, vaig poder fer cambra, vaig poder fer flauta travessera, que és el meu instrument eh, especialitzat, i vaig conèixer un professor que era d'un més, més nivell, alumne de Rampal, que estaven allà. En Aquí els professors que eren eh, molt bona fe i molta, sobretot molta il·lusió, però el, mateix, el, meu, el meu tiet mateix i padrí, el Josep Rius, que era professor del Conservatori de Terrassa, eh, ell la dia havia de fer de pintor de parets eh, i a la tarda anava a fer alguna classe, però cobraven no, el que podien quan podien. Per tant, el professorat que hi havia era de molta bona voluntat, però no hi havia massa nivell. Mm. Actualment, això és una cosa històrica, també... Tenim ja nivell, és ara comencem a tenir nivell. Ara, eh, de joves, gràcies a l'ESMU, comencem a tenir molts professors, molt molts formats que agafen un avió per fer cursos a Alemanya, a Anglaterra... Això, per fi, hem acabat ja tot el segle. Ramon, després, si tenim temps, tornarem a la falta Allà. de travessera. Et vull preguntar una cosa. Com sí, sí. que ens queda poc, eh, Allà, sí que volia, volia tractar un tema important que tracteu a la vostra escola, que és el mètode d'ensenyament Tomatis, mm. que és l'estimulació auditiva, és un mètode pedagògic per millorar l'escolta amb canvis i contrastos en la música. Uh, jo m'he posat a la vostra web sí. i hi ha un lloc que hi ha una demostració sí. però no he arribat a entendre exactament què és si em pots explicar quin, quin, quina problemàtica sí. soluciona i com ho corregeix jo, jo sobre aquest tema hi ha una persona que és la Teresa Marçal que és la terapeuta especialitzada en això és psicopedagoga i que és la que l Experta experta i a, veure, a nivell, lloc, a nivell bàsic a jo t'ho diré usuari... molt bàsic i ja m'han ja dit no, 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 no simplifiquis massa perquè després podem entrar en amb errors, no? a vegades quan volem simplificar perquè s'entengui. A veure, el senyor Alfred Tomatis va ser un músic cantant que també era otorrino, era doctor, i va descobrir que per l'orella, per l'oïda, millor dit, l'orella és física, l'oïda, eh, teníem manera de connectar els hemisferis de la nostra, del nostre cervell que per tant podíem entrar en el món una mica de les emocions, podíem entrar en el món de, d'alguna manera, d'aquest desconegut cervell nostre que fa que moltes vegades no sabem massa com entrar-hi sense afectar en profunditat. El que es veu d'aquest mètode és que els alumnes, els alumnes, els pacients, per començar, i això és el que nosaltres per això ens hi vam posar perquè té un punt científic molt important, se'ls fa un test d'escolta, un test d'escolta amb un aparell d'aquests semblants Uh, el que quan uh, fem l'examen de conduir mm. ens fan en fa en en sí. exacte. Però gràcies a això es fa tota un, tot una gràfica en el qual, i gran cost... tema ja dic, científic, cada persona tenim una gràfica diferent d'escolta. primera cosa que va descobrir el doctor Tomatis diu ostres, una cosa de sé I què passa? Que, curiosament, el senyor Tomatis va fer tota una sèrie d'estudis basats en experiència que va dir qui té aquesta gràfica Eh, probablement és perquè ha tingut una infantesa, per exemple, eh, una infantesa difícil. Qui té aquesta gràfica és que potser eh, té, té problemes de, de relació amb els amics. O que que té aquesta gràfica no dorm bé perquè o quan va néixer va tenir un, un trauma... És a dir, va descobrir això. I aquest gran descobriment, per tant, científic, com et comentava, va trobar la manera de solucionar-ho amb, amb un aparell que va fabricar, que és de freqüències, en el qual s'hi passa música, Gregorià i Mozart, i amb aquesta música escoltada va acabant posant les freqüències d'una manera més homogènies i, per tant, nens bebès que no dormen, dormen, adolescents que estan rebotats contra el món i que ho suspenen tot, aproven. És a dir, eh, estem encara en un moment en què diem com pot ser que sigui tan efectiu, sense pastilles, sense psiquiatres, diguéssim, de, sinó purament eh, amb música. És a dir, fem servir la música d'una manera positiva. Tots sabem quan anem a un concert que a vegades, eh, quan sortim, ens ha afectat, no? i ens ha afectat de manera sensorial, però també a vegades ens afecta de manera, podríem dir, eh, intel·lectual, cerebral. Per tant, anem per aquí. Ramon, ens queden tres minuts. Intentem fer tres preguntes amb una per minut, en plan un, dos, tres. Això. A veure. Uh, flota travessera. Tu toques la flota travessera. Uh, -huh. uh un nen petit de 7-8 anys, en base a que escolli un instrument, en el teu cas, no sé si a quina edat vas començar, però què fa que un nen escolli un instrument o l'altre quan a vegades només és la percepció visual que té? Ai, és una, una pregunta curiosa. Doncs eh? Tens un 58 segons. Veure, jo sempre dic, hi ha diverses maneres. Una, per què un nen agafa un instrument o un altre? Una manera, dir, com l'escolarí de Montserrat. Uh, mira, ara un nen ha plegat, que tocava el fagot, et toca el fagot. Un sistema. Un altre sistema, americà. et fas un test, et faran tot allò, tu nen, la trompa. Uh, I el tercer que és el vostre? I el tercer el nostre, l'enamorament. No se sap, no se sap per què, però hi ha nens que s'enamoren d'una flauta, nens que s'enamoren d'un saxo, nens que diuen no vull sentir parlar de violí, nens que, que neixen amb el violí. Et conec d'aquests, sí. Ja. I, i, I encara no, no se sap per què, són coses de l'amor. Per això dic que és un tema d'amor, de, de, de passió, moltes vegades influeix el professor, l'amic, el seu veí de sobre, si el veí de sobre toca la trompeta, igual que aquell nen diu, jo no vull tocar la trompeta, o vull tocar oh, sí. la trompeta, etc. I el, i, el teu cas, la falta de travessera, va ser un enamorament d'aquests sí. a primera vista? Sí. bueno, a primera vista no tant, perquè... A segona vista. Getro Tu, un, un, gran músic de música rock, doncs em vaig aficionar amb ell, escoltar-lo, i, i, em, vaig, em vaig, em vaig aficionar a la falta de travessera des de la música mm. rock. Eh, el Centre d'Educació Musical, a banda de ser el Centre d'Educació Musical al CEM, és el Centre de les Arts de Gran, i allà teniu un seguit, feu un seguit d'activitats per promoure i difondre la música, organitzar concerts, etc etc. Feu tallers, classes, classes magistrals, activitats... això què us aporta com a centre d'educació musical? És a banda de fomentar l'associacionisme ciutadà. Sí, hi ha molta gent que ens la fa aquesta pregunta. Uh, és vocació. És el... I perdem diners. Eh? És dir, tot el que fem... Bueno, potser també en guanyeu per altres cantons, motiveu gent que entri. Els, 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 que som apassionats amb, el, amb el que fem, no és dir, el SEM no, no es va crear mai per diners, això que quedi molt clar. És a dir, l'únic que busquem, com qualsevol artista, és que la gent apreciï el treball que fem, i educadors. És dir, mai hi ha hagut un a cap afany. Evidentment, els de la gent del lloguer, d'Endesa i tothom, aquests sí que ens venen cada final de mes a, a, passar el rebut. Per tant, hi ha d'haver un punt de que sigui una empresa acadèmica, educativa, que, que sigui solvent, i ho som. Eh? Per tant, però que això del set de les arts, és que aquell espai, vam dir, això no pot ser que dissabtes i domenys estigui, estigui buit, aquí hem de fer coses per la ciutat. És a l'afany aquest, com et deia, vocacional, de servei a la ciutat, el portem fins al final, i mira, ahir mateix vam fer pallassos, en venir una cinquantena de persones i vam perdre no sé quants diners, perquè érem quatre o cinc, no, hi ha, no és un tema econòmic, però vam veure que allò hi havia vida i això és suficient. I jo m'agradaria aprofitar l'espai per parlar de que ja estem preparant el següent, el primer que serà ja oficialment Festival d'Idó, que el preparem per a l'abril i que aquest any ja tenim moltes companyies que volen venir a, a, a actuar en aquest festival que ja vam fer l'any passat, que era de música i titelles, mm -hmm. i que és una especialitat, una subespecialitat dins el món de la música i dels titelles, que no existeix en aquí. Mm -hmm. I per tant, totes les companyies diuen, ostres, fe, això havia de ser, saps aquelles coses que tothom diu, vull venir, mm -hmm. vull venir, encara que el que ja, pressupost ja parlarem després d'això, però per tant és, és una iniciativa més de servei d'innovació pura. Ramon, la tercera no tenim temps, tercera. que sents la música, que ja ens som fora. Oi. Només volia preguntar-te, però no tens temps de contestar-te, pel, pel Cor de Cambra de la Palau de la Música i Cor del Gran Teatre de Liceu, i com a persona que ets també membre de la Capella de Música de Montserrat i acompanyant l'Escolania de Montserrat, excusa per tornar un altre dia. Ha estat el privilegi més gran de la meva vida, poder fer educació musical i mantenir una, una vida professional en el món de la música. Est. No. Molt bé, Ramon. Fantàstic. Una trajectòria professional que ja has vist que no ens l'hem pogut acabar. En 25 Cal. minuts no n'hi ha hagut prou. Gràcies, Ramon Rius, fundador i director del Centre d'Educació Musical, el CEM, Conservatori Professional des d'aquest any. Gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al Quarto Terreixa amb una nova entrevista. Que tingueu molt bona setmana. Adéu-siau. One, two. One, pence, One, two. One pence, one, two.